Després de debutar amb derrota a la pista del Club Petit Les Roses la setmana passada, l'hoquei Bigues es va estrenar dissabte al vespre a casa amb una contundent golejada davant el Club Petit Cuenques Mineres d'Astúries per 17-2. Durant el primer temps, que va acabar amb un 3-2 al marcador, el conjunt asturià, que ha pujat aquesta temporada a l'hoquei Lliga, va fer un gran desplegament físic que causaria el segon temps, en el qual les vallesanes van ser molt superiors, anotant els darrers 10 minuts fins a 8 dianes. Bueno, una mica sorpresa, perquè jo pensava en guanyar i guanyar bé, però no amb tanta solvència al final, sobretot de gols i de marcador. Una mica sorpresa perquè tampoc som un equip tan golejador. Sí que van despertant i van despertant. Vull dir, som cada cop xutem més a porteria i cada cop més, però pensàvem que seria com més com el Brinyà Bar, que és un equip que es tancava molt a darrere, que no baixava braços, perquè els equips asturians no baixen els braços mai, i aquest equip ho ha fet. La segona part ha baixat una miqueta els braços, i la veritat és que nosaltres hem sigut igual, mateixa tònica, i han caigut doncs, molta diferència de gols. Al primer temps, el conjunt asturià va sortir molt concentrat, desplegant una gran intensitat i esperant l'equip vallesà, tancat per sortir a la contra. Les de Xiqui Carmona van portar el pes del partit des del primer minut, fent protagonista la portera visitant, Paula Rey. Als 8 minuts de joc, l'hoquei Bigues va inaugurar el marcador, quan Maria Igualada va recuperar una bola a la pròpia àrea, va creuar tota la pista i amb un xut creuat va posar l'1-0. El gol feia justícia al clar domini del conjunt local, que va seguir gaudint d'ocasions fins que Marta Borràs, a 9 minuts del descans, va posar el 2-0 al marcador, desviant lleugerament un xut de Clàudia Argemí. El conjunt asturià va aconseguir anotar el seu primer gol del partit i el primer que marca l'hoquei Lliga a 3 minuts del final del primer temps, amb un contraatac que Raquel Alonso va finalitzar a la perfecció. Abans del descans, Núria Nevado va recuperar una bola al mig del camp i amb un potent xut va anotar el 3-1. A la represa, l'hoquei Bigues va sortir endolladíssim i amb dos gols consecutius de Marta Borràs, que posaven el 5-1 al marcador, va deixar el partit encarrilat. Quedaven 20 minuts de joc, però les vallesanes no van baixar la intensitat i van posar setge a la porteria asturiana, ampliant l'avantatge amb gols de Clàudia Argemí, Maria Igualada, Natàlia Illa i Sara Cristòfol. A 10 minuts del final i amb un marcador de 9-2, el conjunt asturià va patir una baixada física important que va permetre a l'hoquei Bigues jugar a plaer i anar augmentant l'avantatge fins al 17-2 final, obra de Clàudia Argemí. Una victòria la més àmplia que havia assolit mai l'hoquei Bigues a l'hoquei Lliga, que permet al conjunt vallesà situar-se en quarta posició després de dues jornades disputades. Marta Borràs amb 5 gols i la debutant Maria Igualada amb 4 van ser les màximes anotadores del conjunt de Bigues i Riells, que enguany es marca un objectiu molt clar. Tornar a créixer, perquè més que una posició és tornar a créixer. Aquí el hockey està evolucionant constantment. Nosaltres l'any passat vam evolucionar, però no al ritme que va evolucionar el hockey. I aquest any, el primer partit em va donar molt bones sensacions a les Roses, de conjunt, de força, de sòlid, i avui hem demostrat un altre cop, hem sigut molt constants. Amb alguns errors encara que hem de polir, som molt joves, però és tornar a créixer i després ja mirarem classificació. El proper compromís de les vallesanes serà el proper dissabte, quan visitaran la pista del Gijón, actual campió de la Copa d'Europa.